poesia ens va ajudar. Malgrat el cel apuntava a pluja, el temps ens ha donat una treva per celebrar fins i tot, amb estones de sol, la Diada de Sant Jordi. Un any més, la plaça de la Vila s'ha omplert de roses i llibres i també d'adults i petits que s'han atrevit a pujar a l'escenari amb diverses lectures. La bona notícia és que ni el temps ni tampoc la crisi ha afectat enguany la venda dels productes estrella de la jornada, tot i això sí, els dubtes de darrera hora. La rosa ya la he comprado y a ver, miraremos a ver si hay algún libre. Pues hay uno que he visto por ahí que es La herencia de la tierra, que no sé, parece que tiene pinta de estar bien. Jo sortiré a veure què trobo i el que més em faci el pes serà el que agafaré. Jo sí que l'hem pensat. Un que es diu Tres dones fortes. I aquest és el llibre més local que hem pogut veure avui pels carrers de la ciutat després que fos presentat oficialment. Dones sàvies de Sant Cosme relata en primera persona els canvis que ha experimentat el barri en els darrers anys. Todo eso ha sido posible gracias a aquellas donas que nos manifestábamos en las calles con nuestros hijos pequeños para reclamar un barrio digno para todos, teniendo además la capacidad de entender que con el tiempo todo sería posible. Todavía estamos en pañales casi, porque creo que todavía queda mucho por hacer. Por eso han salido a flote lo de las donas sabias. Y por eso también nosotros vamos a seguir diciendo las donas sabias por un barrio mejor. Les protagonistes del text, a més, han signat diversos exemplars, tot i que no estiguessin entre els més venuts. De moment ens han demanat bastant el de la Pilar Rahola, també suposo que es vendrà també la mà de Fàtima, el del Ponset, una mica per aquí. Els del Buenafuente, tots aquests, tot el que és mediàtic és el que acaba sortint més. Però seguim insistint amb el llibre d'autor català i comença a arrelar-se. És una crisi selectiva. La gent té diners pel que vol. Llavors, la gent es guarda aquests diners per quan hi ha unes campanyes, en aquest cas Sant Jordi. Sant Jordi la gent surt igual, ho celebra igual i això és un goig. I la crisi tampoc ens ha fet estar-nos de roses. Enguany se n'han pujat els preus, tot i que n'hem trobat des dels 2,5 € i fins als 6 en funció de la presentació de les mateixes. Aquí, almenys, de moment, els que portem des de matí, anem com quasi cada any. Sí, nosaltres tenim dos preus perquè, clar, pensem que sempre hi ha algú que vol alguna una mica més. Preus, doncs, per a totes les butxaques en funció del que busquem, com també passa en el cas dels llibres de segona mà. En definitiva, una jornada per comprar o simplement gaudir del bon ambient, com també ho hem fet nosaltres en directe des de la plaça de la Vila. I és que estem d'enhorabona perquè el Prat Ràdio fa 8 anys.